estic aquí una altra vegada amb vosaltres per explicar-vos la importància del canvi climàtic. I avui ens acompanyarà les científiques Marta Moreno, Lorena Rodríguez i Leia Tima. Com ja sabreu, el canvi climàtic és l'alteració del clima i les temperatures de la Terra que afecta els ecosistemes i origina canvis que són produïts per l'activitat humana. I ara parlarem amb la Marta sobre el causant d'aquest gran fenomen. Bon dia, Marta. Bon dia. El provocant principal de l'escalfament global, que és el procés d'augment gradual de la temperatura del planeta per, en altres causes, la intensificació de l'efecte hivernacle. A continuació parlarem amb la científica Lídia. Bon dia, Lídia. Bon dia, Emma. Ara explicarem les problemàtiques de l'hivernacle. Que ja ens està perjudicant és la línia, com ara l'accident que va passar a Venècia, que va ser un problema tan natural com humà. I el que estem produint és una reducció de terres i al final hi haurà un moment que desapareixeran illes o països costers. També està la zona de calor, que aquest problema l'hem estat creant la humanitat en els anys, que per culpa de la contaminació de la capa d'ozó i la quantitat de diòxid de carboni hem anat augmentant excessivament al llarg del temps. I això està creant una efecte hivernacle que el que fa és que calenti la Terra i no arribin tots els rajos del sol que reboten per tornar. També està la desaparició de glaciers, que aquest problema està lligat a les zones de calor, que el que fa és que a l'augment de temperatura es deixin infiltracions i gent que necessita aigua potable o per res es quedarà sense. També hi ha altres conseqüències molt importants, com ara les tempestes de Sinai, que és conseqüència del cicle de l'aigua i de les sequeres. A l'haver aquests dos problemes contínuament, la Terra es va fer uns límits. Llavors, el que fa és que no absorbeixi tota l'aigua i a la vegada les coses tan contínues i tan fortes fa que hi hagi més destrossos. També estan les espècies en extinció. El problema que és molt important, ja que hi ha uns animals que tenen les necessitats bàsiques i al no complir-les, perquè hi ha un augment de temperatures, els animals van reduint de mica en mica per no complir aquestes necessitats. També està lligat això a les malalties, perquè hi ha unes malalties que estan relacionades. Mare meva, quantes conseqüències, no? I encara hi ha moltes, però aquestes són les més importants. Bueno, gràcies, Leia, per la teva aportació. Estic aquí amb la Lorena Rodríguez, que ara ens explicarà el seu estudi sobre els països més afectats per el canvi climàtic. Els continents més afectats són Àfrica, sud-est d'Àsia, Amèrica del Sud i Nord-Oceania. Ara bé, els països més afectats són Puerto Rico, on va haver-hi el huracà Maria, que van morir 2.975 persones, Honduras, que ha patit 65 events climàtics, Haití, on va haver-hi el huracà Matthews, amb 280 morts i un 98% del seu territori desforestat. Filipines, amb un total de 307 desastres naturals. Nicaragua, que va estar exposada a huracans i inundacions, com l'huracà Mitch, on van morir 4.000 persones i 5.000 desapareguts. Bangladesh, on va haver-hi inundacions, que va afectar 40 milions de les persones. Pakistan, amb 150 incidents climàtics excepcionals i inundacions. I Vietnam, que ha patit 220 crisis climàtics. Ara que ja tenim molta informació sobre el canvi climàtic, la Marta ens parlarà sobre la influència de Greta. Greta també va conscienciar moltíssima gent, ja que amb 15 anys es va posar davant del Parlament suec i va fer vaga fins a les eleccions del 19 de setembre. Al cap d'un any i un mes, Thunberg és la inspiració de joves i adults arreu del món, que hem vist gràcies a ella l'urgència d'una acció efectiva per evitar el canvi climàtic. Greta Thunberg ha difós la seva mobilització des del primer moment, a través de les xarxes socials, on també ha lluitat contra les falsedats que s'han divulgat sobre ella i ha explicat com va decidir iniciar la vaga que l'han portat a diversos fòrums internacionals a defensar la causa de la lluita contra el canvi climàtic.
Ara recollirem diferents opinions de la gent sobre el canvi climàtic. Ara ens donaran la seva opinió a aquesta senyora. Bon dia. ¿De qué quiere que te diga? Sobre el cambio climático. Pues yo pienso que el cambio este de, que está ya encima, que lo estamos viendo todos los días, no hace falta que espera a que venga. Lo que pasa es que como no les interesa a los gordos, pues esto se acabará nunca. Hola, pues bueno, yo también opino más o menos lo mismo, porque en diciembre que tengamos esta temperatura, que la gente se bañe, que la gente esté en las terrazas, no es normal. O sea, que yo creo que ya estamos en ello. ¿Que sucederá algo fuerte? Bueno, yo espero que tarde muchos años, pero bueno, ya estamos en ello. Gracias. Que hacemos muy pocas cosas para resolver el problema. Es un problema que ya lo tenemos, pero que con el tiempo todavía se ha hecho un problema. Entonces, pues, tendríamos que simplemente intentar contaminar lo más posible, pero bueno, tomar tierra y aire y hacer todo lo posible todo el mundo para, sobre todo, los gobiernos. Y lo que pienso que no se invierte lo suficiente en energía renovable. Por aquí, por ejemplo, aquí en España, que tenemos tanto sol, sería importantísimo que energía renovable fuera la primera circulación y no las energías fósiles, pero que hacemos contaminación. Y eso es lo que pienso. ¿Qué opinas sobre el cambio climático? Se va a cambiar climático, nos van a dejar castellano muy bien, en castellano muy bien, en función que a la importancia es dur accions a terme perquè el poc que fem cadascú li veiem una mica al planeta, però em sembla que els estats molts d'ells, els més contaminants, no estan molt per la boca. Però bueno, hi ha canvis, ara que veiem molts patrons elèctrics, molts que s'han d'anar a la cotxe, reciclem una mica més, però queda molt per fer. Gràcies.